Primer chakra, chakra Muladhara, el chakra arrel, situat en el teu perineu, entre l'anus i els genitals, a la base del teu cos. Chakra arrel és el chakra del jo soc. El seu color és el vermell, vermell sang. El seu element, terra. El seu sentit, l'olfacte. La seva energia és la masculina i està relacionat amb l'energia vital, amb el dolor i el plaer, amb la relació que tenim amb el nostre cos físic, amb la relació que tenim amb el món material, amb la nostra connexió amb la terra, relacionat també amb la supervivència, amb el benestar físic, amb la seguretat personal i amb el desenvolupament espiritual. Quan el primer chakra està desequilibrat, tot el sistema energètic del cos se'n veu afectat. És l'energia primordial sobre el que es sustenten tots els altres chakres. És el chakra que ens motiva a construir, a buscar l'estabilitat. És el chakra també de connexió amb la matèria, amb la natura i amb el cos físic. El chakra del sentiment de seguretat i de supervivència, el que ens procura el sostre, el menjar i el vestir, aquest primer instint de supervivència. Aquest chakra, la seva energia, es debilita amb grans canvis de feina, de residència, d'economia, de parella. Aquest chakra procura la nostra supervivència i ens motiva a actuar. És la força de la nostra capacitat d'acció, de reacció, d'autoestima i de motivació. Les seves principals funcions a nivell físic, a nivell corporal, són la digestió i l'evacuació. L'evacuació a nivell físic i també a nivell emocional. La nostra capacitat d'evacuar allò que ja és vell, allò que ja no ens serveix, allò que ens molesta, que ens torba. A nivell energètic, aquest chakra arrel, quan està equilibrat, ens proporciona energia i ganes de viure. Ens proporciona voluntat per aconseguir els somnis i les fites que ens proposem. Ens proporciona vitalitat, confiança en un mateix, tranquil·litat i serenitat, estabilitat emocional, salut sexual, prosperitat econòmica, connexió amb el medi ambient i equilibri entre cos, ment i ànima. Quan aquest chakra es troba desequilibrat, el que ens proporciona són estats d'ansietat, d'incertesa, de timidesa, de sentir-nos dèbils, vulnerables, temerosos, amb por, amb sentiment de culpabilitat, amb dependència dels demés, amb sensació de soledat, de depressió, de dependència també de coses externes a nosaltres. Ens proporciona també sensibilitat extrema, inestabilitat emocional, autoestima baixa. Quan es desequilibra molt ens pot portar a problemes de dependències, d'alcoholisme, de drogoaddiccions, problemes financers, problemes de pròstata.
addicció sexual, problemes sexuals també, de desconnexió amb la mare terra, d'agressivitat, de codícia. A nivell físic, aquest xacra arrel està relacionat amb la obesitat, amb les hemorroides, amb l'estrenyiment, problemes per anar de ventre, amb problemes amb el nervi ciàtic, artritis, anorèxia nerviosa, pell seca i èczemes, dolor lumbar, dolor en la menstruació, frigidesa i impotència, problemes a ovaris i úter o de còlon irritable. Problemes també amb les glàndules suprarenals, amb l'intestí gros, amb el sistema circulatori, amb el sistema ossi, dents i ungles, problemes amb l'anus i el còlon, de cames i peus. A nivell emocional, és el xacra d'acumulació de memòries de vides passades. Algunes pràctiques que podem fer per estimular, per reforçar l'energia d'aquest xacra és relacionar-nos amb el color vermell, menjar fruits o aliments de color vermell, com el tomàquet, les cireres, les maduixes, fruits del bosc de color vermell, pomes vermelles. Fer exercicis per moure la cadera, ballar, el hula hoop, qualsevol exercici que t'acompanyi a fer la rotació de la teva cadera. Un element que ens ajuda, si ens acompanya, és l'incens, el sàndal, la mirra, que són incens d'element terra. Ens ajuda també a anar descalços, sentir el contacte del terra i nodrir-nos de l'energia del terra a través de les plantes dels peus. Fer exercici físic que ens connecten amb la seguretat del nostre cos físic, estar en contacte amb la natura i repetir afirmacions com jo sóc, estic segur, estic segura, estic calmat, estic calmada, estic on vull estar, sóc qui vull ser. Afirmacions, totes elles, que refermen la nostra seguretat en nosaltres mateixos. Podem practicar diverses asanes, diverses postures, com per exemple, drets amb les cames lleugerament flexionades, molt poquet, només destensar els genolls. L'esquena recta, els ombros alineats i relaxats, la vista recta, mirant endavant, les mans formant un triangle davant del nostre pubis i els peus, les plantes dels peus lleugerament corbades cap endins, lleugerament, i respirar, sentint la connexió del nostre xacra arrel amb el terra. Una altra asana que et pot beneficiar per potenciar aquest xacra arrel, és la figura de l'arquer, amb els peus separats més lluny de l'amplada dels ombros, amb les puntes dels dits, les puntes dels peus en diagonal cap a l'exterior,
baixem la pelvis, baixem tant com puguem, com si fóssim una taula, formant una taula en les nostres cames. El cos està alineat i relaxat, els ombros alineats amb la cadera. I tenim un braç estirat, com si estiguéssim subjectant un arc ben estirat cap a un costat. I l'altre braç replegat, doblegat, de manera que la mà ens quedi davant del pit, com si aguantéssim l'arc tensat. I el nostre cap girat, mirant cap a l'arc. De manera que, si visualitzem que tenim un arc, podem acostar aquesta mà que sosté la corda, la acostem cap a l'arc i tensem, anem retirant la mà i tirant els ombros endarrere, tota l'escàpula del braç dret reculant-se endarrere i obrint el pit, obrint tot el pit, com si volguéssim obrir-nos a la vida. I la vista fixada cap a l'arc, fixada cap allà on volem disparar aquesta fletxa. Aquesta figura simbolitza el meu arrelament al terra, amb una bona base, baixant al meu centre de gravetat, aguantant l'arc ferm amb una mà, tensant fermament amb força amb l'altra, obrint el meu pit, obrint-me el que és, obrint-me a la vida, obrint-me a la possibilitat, però amb la vista ben fixada amb el meu objectiu, que és cap allà on apunta aquest arc. Una altra asana molt bonica i molt sanadora també és si ens posem de genolls, com de 4 potes a terra, amb els genolls a terra i les mans planes també a terra. Separem els genolls, més separats els genolls de les nostres caderes, separeu-los tant com pugueu i amb les mans aneu caminant endarrere, de manera que el vostre cul anirà baixant en direcció com si es volgués asseure entre els vostres peus. Tireu endarrere, fins que no pugueu més. I respirem, sentint el contacte, la relació, l'acostament entre el xacra arrel i el terra. I notareu com us tiba els angonals, els isquios i la part interna de les cuixes, abductors, bíceps femoral, tota la part interna de les cuixes. Mirem de baixar tant com puguem, aguantem una estona i relaxem. Tornem a caminar amb les mans cap endavant. Deixem que el nostre cos es relaxi i tornem a caminar endarrere. Caminem endarrere amb les nostres mans, fent que el nostre cul baixi en direcció als nostres peus. Si podeu tocar de cul a terra és fantàstic, però penso que s'ha de tindre una elasticitat ja considerable. Fins on arribem, que tibi una miqueta. Ens podem arrepenjar amb els colzes a terra mentre esperem que aquesta asana faci el seu efecte, actuï. I quan estiguem cansats o dolorits, tornem a descansar. La quarta asana és com si ens poséssim en cuclilles, és com si poséssim els peus plans a terra i com si volguéssim seure sobre els nostres bessons, com si anéssim a seure a terra amb el cul però sense arribar a tocar el cul a terra, de manera que els nostres colzes queden entre els nostres genolls. És una postura que et connecta molt amb el terra, amb la mare terra, que estimula molt aquest xacra arrel i que
és beneficiós per la digestió, pels budells, sobretot a la part baixa, per els ovaris, per la cadera, pels genitals, tota aquesta part baixa, el fet d'obrir tota la cadera i baixar tot el pes d'aquesta forma, fa una estimulació que és molt beneficiosa per aquests òrgans. Doneu-vos compte que algunes cultures, com la de l'Islam, estan molt acostumats a menjar, a parlar, a conversar en aquesta postura, perquè els connecta molt al terra. Podem fer aquesta asana a mode de respiració, de meditació, separant els nostres genolls amb els colzes i fent la salutació amb les mans juntes davant del pit, la salutació de la honra, del respecte. La cinquena asana que us proposo és la mateixa que l'anterior que us he explicat en cuclilles, però aquesta vegada, si us resulta dura, incòmoda, la podeu fer amb suport, que podria ser uns totxos de ioga, uns totxos d'aquests de goma espuma de ioga per posar sota el cul perquè es repengi una miqueta, i podeu posar uns llibres o el que us sembli, i la postura és exactament igual, amb els peus separats a l'amplada dels ombros, les puntes dels peus mirant obertes en diagonal cap als costats. Baixem el cul fins a tocar aquests totxos, amb els colzes separem els genolls i podem fer, ajuntant les mans davant del pit, la salutació del respecte, de la honra.